Tu hi toques? Jo hi toco. Em dic Albert Gil i tinc 15 anys. I estudio piano a l'estudi musical 143. M'agrada tocar el piano perquè trobo que és una forma d'expressió a la qual em sento molt còmode. I ara tocaré la primera invenció de Bach en do major.